Sou vosaltres perquè heu vingut un divendres de vesprada i simplement en nom del CEFIRE i de la Conselleria d'Educació doncs agrair-vos que participeu en aquesta activitat. Vos he de traslladar unes paraules de la directora territorial d'Educació que s'excusa de no poder haver vingut avui per qüestions familiars però que està amb tots nosaltres donant suport a aquesta activitat que, tot i que hem organitzat el CEFIRE d'Alacant i la càtedra Enric Valor de la Universitat d'Alacant, han col·laborat moltes entitats, totes les entitats que consten al cartell, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Ajuntament de Castalla, la coordinadora de l'Alcoià Comtat, el TEIX, bé, totes les que han de ser en un acte que parle d'Enric Valor i que reivindique doncs, les paraules de valor que tots coneixem. Per la meva part, només voldria, a banda de fer els agraïments de la presentació, dir-vos alguna qüestió més tècnica respecte a l'organització del curs. Tots els que us heu inscrit per la pàgina del CEFIRE sabeu que teniu dues parts, una part que és la presencial, la d'avui i la del dimarts, i una segona part que és la que heu de fer via el Moodle de conselleria. Teniu totes les instruccions en la carpeta, però la més important que heu de saber sempre és que per poder accedir al Moodle de conselleria heu d'accedir amb el 0, DNI sense lletra, i després la contrasenya exactament igual. Si algú no se'n recorda de com funciona, doncs ho mira en els papers i ho veurà clar. Bé, espero que aquestes jornades siguin de profit i que aquestes segones siguin el principi d'unes terceres. Molt bé, molt ràpidament testimoniar que no ho puc evitar i que ara mateix a la cara em ve un somriure de raposeta satisfeta. I és que, abans parlava amb el senyor alcalde de Castalla, el fet que segurament, no sé si en som molt o poc o gens conscient, però avui és un dia històric, no solament per a la ciutat de Castalla, sinó també per a la Universitat d'Alacant i en general per a tota la gent de valor que, en fi, us heu aplegat ací. I és com el jugador de pòquer, que juga una partida i que quan li entren les cartes veu que té un repòquer, no? Quatre assos i no pot perdre mai de la vida. No? I això és el que passa avui així, no? Que encetarem unes jornades de fantasia en les quals o guanyarem o guanyarem, perquè les cinc cartes que tenim l'oportunitat de jugar són triomfadores. No? Per un costat, el senyor Enric Valor, que és, no cal explicar-ho, no? Un dels referents del cànon de les lletres valencianes contemporànies, i el mestre de fantasies és infal·lible, no? A l'hora de garantir el trellat d'unes jornades que habiliten aquesta ciutat com a ciutat universitària. No? En segon lloc, perquè el títol ja ho anuncia, és Enric Valor a l'escola. Parlem de l'educació, no? I parlem d'un públic de mestres o de mestres en formació, i això és parlar, jo crec, que de l'apartat de la societat que aporta garanties de civilitat, no? A una comunitat. La tercera de les cartes és la companyia en què juguem la partida. No? Que no solament és un luxe, i així ho vull testimoniar, arrencar la programació de la càtedra Enric Valor en col·laboració precisament de la Generalitat i dels CEFIRES i del món de l'educació. Vull agrair per això no solament la presència, sinó el treball colossal, muntanyenc, enorme, que Josep Manuel Escolano ha fet en l'organització d'aquestes jornades que ara inaugurem. Però no solament la companyia del CEFIRE i de la Generalitat en conseqüència com a entitat coorganitzadora amb la càtedra Enric Valor, sinó també de qui aporta l'aval, la garantia, el paraigües acadèmic a l'activitat, l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana. I així mateix, ja dic que no podem perdre amb una companyia tan excel·lent, perquè entre la gent de valor institucionalment s'ha d'agrair la col·laboració de la coordinadora de l'Alcoià Comtat del Valencià, el president de la qual, Francesc Gisbert, ens acompanyarà aquests dies i es presenta també a la taula, així com també
Centre Cultural Castellut, que tenia el seu president, l'estàvem buscant ara, no? El Josep Lluís Rico i tota la gent que ha estat al darrere de l'organització, o al darrere i al davant, perquè una mica ells són responsables també que un dia es parlara de la possibilitat de fer una càtedra en Ricolor, a Castalla i al TEA i a l'Universitat d'Alacant, i que avui ens puguem felicitar del fet que comencem a caminar. No? Igualment, no vull que se m'oblidi de donar les gràcies a l'Associació Cultural del Teix d'IBI i especialment també a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la secretària acadèmica de la qual, Verònica Cantó, sempre està. No? Perquè així va estar en la primera jornada, així està en la segona jornada, i hem aconseguit, mentre hi hagi salut i hi hagi l'esperit d'en Ricolor fent fantasia, habitant entre els valencians, allà estarà Verònica Cantó. Reserve per al final l'agraïment que vull fer particularment enfàtic, i és a la institució que ha mogut tot això. Com a motor de la creació de la càtedra i amb el suport institucional i l'anfitrionatge dels espais i de la logística, gràcies per tant a l'Ajuntament de Castalla, al poble de Castalla, representat així en la persona del seu alcalde, no? La Victòria. Això, jo crec que tenim l'oportunitat de... he dit tres de les cartes, la partida l'acabarem de guanyar amb la Universitat d'Alacant, m'estalviaré fer l'autopilota a la Universitat d'Alacant, però la Universitat d'Alacant no solament és una universitat gran, sinó que és una gran universitat, i per això crec que ha sabut entendre el projecte de la cinquena i última de les cartes que volia referir, que no és sinó la carta de Castalla. Jugar a Castalla és jugar a l'epicentre de la fantasia dels valencians, perquè Castalla no solament és la ciutat on va néixer Enric Valor, sinó que a més és la ciutat on Enric Valor, o el poble, perquè no sé per què defugim la paraula poble, és el poble on Enric Valor va documentar 13 de les seues 36 rondalles valencianes, i encara més, és el poble on a banda d'aixes 13 va voler ambientar rondalles no recopilades així, com la Mare dels Peixos i el Rei Astorer, que protagonitzaran una de les sessions que hem volgut programar. Gràcies, alcalde, per tant, gràcies a tots els companys per aconseguir això, no? Vull que este siga, avui més que mai, un poble de valor. Moltíssimes gràcies. Té la paraula el senyor alcalde de Castalla. Bona vesprada, benvinguts a tots a aquestes següents jornades de formació d'Enric Valor. Per nosaltres és una satisfacció per l'Ajuntament de Castalla, molt important, perquè suposa la culminació d'un llarg camí que hauria d'haver sigut culminat antes, però no ha sigut de Xina, i que ara sí que pareix que va de bo, perquè estem ja que han creat la càtedra Enric Valor, en la Universitat d'Alacant, l'organització d'aquestes jornades, el lliurament del Premi de Nobel d'Enric Valor, que es farà el dimarts que ve. És tot un luxe comptar en l'organització d'aquests certàmens. Jo volia agrair a totes les institucions que han participat en l'organització, des de la Universitat d'Alacant, Estefire d'Alacant i Alda, la Coordinadora Valenciana de l'Alcoià i el Comtat, el Centre Cultural Castellut, l'Associació Cultural del Teix d'Ina i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, per el seu suport i ajuda, perquè sense ells això no hauria sigut possible. Nosaltres, des de l'Ajuntament de Castalla, tenim l'empenyo de promoure, si cap, encara més, i com dia un dels ponents antes, que aquestes segons jornades siguin l'antesala de lo que serien les terceres jornades. Nosaltres també tenim molt que dir, perquè ens van preguntar, no, què passa amb la casa d'Enric Valor. La casa d'Enric Valor ja, des de fa temps que duem darrere d'ella, de que mos siga cedida, o si no mos és cedida, a l'Ajuntament per poder actuar en ella, que mos deixin fer coses a la casa. Però clar, ja sabeu que els temes burocràtics de conselleries i coses d'estes comporta una sèrie de passos, de manera que si no tenim les conselleries no tenen una sèrie de garanties en poder actuar de forma sèria i coherent, doncs no deixem fer res. Per fi, fa aproximadament un mes, vam estar en una conselleria en València i sí que vam entregar definitivament una memòria econòmica, una memòria de plans de lo que volem fer en la casa d'Enric Valor, que és la seva rehabilitació, perquè d'alguna manera aquesta conselleria ja sí que definitivament me la cedisca. Està ara circulada per ahir, que si me l'havien deixat, que si me l'havien cedit, no hi ha res d'això, n'hi ha documents per ahir, però
Des de luego, en castellà, algo fixe, dient, mos han cedit la casa d'en Rivalor, no ha hagut d'estar. De manera que ara sí que hem posat l'empenyo i prova d'allò és que estem així, tots vosaltres seguirem peleant i no anem a parar fins que ho aconseguim. Donem enhorabona als organitzadors d'aquesta organització i entitats col·laboradores perquè d'aquesta forma és com lograrem posar la figura d'en Rivalor en la història i en la cultura, no només del seu poble de Castellà natal, sinó en el que és la cultura valenciana i la cultura nacional, perquè en definitiva també forma part de la cultura nacional d'Espanya. Res més, agraïu-vos la vostra presència i que siga productiu, fructífer, aquestes jornades de formació i a veure si l'any que ve les tornem a organitzar, que esperem estar així encara. Moltes gràcies. Amb la primera ponència. Ja sabeu que les jornades en Rivalor són una oportunitat per a parlar i divulgar l'obra del nostre escriptor i també per a presentar tant projectes educatius que tinguin a veure amb ell com també projectes editorials. I quan estàvem preparant les jornades van dir, mira, doncs podríem portar a dos escriptors que recentment han publicat algunes coses que poden tindre molta utilitat a l'hora de divulgar a Valor. I són les que ara us presentarem. En primer lloc, parlarà Ivan Carbonell. Ivan Carbonell és professor, és escriptor, i des de ja fa temps que tu et vas interessar per la figura d'en Rivalor, perquè molts dels que esteu així se'n recordareu d'un llibre que s'anomena La promesa del galès, que és un llibre on apareix una intriga detectivesca relacionada amb Valor. I això ja es va donar una pista de que a Ivan Carbonell interessava molt en Rivalor. Però recentment, Carbonell ha publicat un altre llibre molt interessant que tenim ací, que és l'antologia de les rondalles valencianes, editat per Edicions del Bullent, que és una antologia de, crec que són 5 rondalles, no? 5 rondalles representatives de Valor, en la versió íntegra, i a més, amb un pròleg, que jo crec que li dona una gran vàlua al llibre, un pròleg que ha fet Carbonell, també molt interessant, on explica diversos aspectes d'en Rivalor. I a cada vegada li vam proposar que vinguera i que ens parlara de la seva antologia, però també de les possibles aplicacions didàctiques que això podia tindre de cara sobretot a secundària, perquè el llibre està enfocat més per a secundària. Per tant, quan tu vulguis. Bé, gràcies per l'assistència. En primer lloc, m'agradaria començar la meva presentació amb una xicota d'introducció, en la qual vull agrair especialment a Francesc Gisbert el fet de que m'hagi convidat ací. Hi ha una cosa que vull imitar d'ell, unes quantes, però una és el do de la ubiqüitat, és capaç d'estar avui ací present i a més estar a València en falla on serà cremat pròximament. M'esperen allí, només acabarà aquesta presentació, president de la falla i per culpa seva, de manera que me n'hauré d'anar al corrent. No sé com ho fa ell, però jo encara no sóc capaç. També vull començar la meva presentació amb un xicotet homenatge. Avui ens reunim així per a parlar de cultura popular, de saviesa, de rondalles i de fantasia. I això al País Valencià significa parlar d'en Rivalor, però també significa parlar de Bernat Capó. Des d'ací el meu xicotet homenatge. Bé, la proposta que faré jo avui és vendre un poc la meva antologia. Es prepararé una sèrie d'activitats d'ESO i de batxillerat, tant per al primer cicle d'ESO com per al segon cicle d'ESO, que jo crec que podrien funcionar. I a més, es proposaré que facin dues rutes molt interessants a través de la figura d'en Rivalor, el responsable de la qual també és a la meva esquerra. I finalment, acabarem amb una xicoteta recomanació de lectures que es poden fer després de l'antologia, d'haver llegit l'antologia i d'haver-nos relacionat amb la figura d'en Rivalor i de les seues rondalles. I intentar no ser molt pesat i anar de pressa, perquè el que ho fa bé va després de mi. Pel que fa a la nostra antologia, les nostres rondalles que hem triat, i n'hi havia moltes, han sigut 5, com molt bé ha dit Francesc Gisbert.
el Patxa Saguntí, l'Envejós d'Alcalà, la Mestra i el Manyà, les Animetes i Navet. He de dir que qualsevol altra tria hauria sigut correcta. És més, la primera activitat que podíem proposar és fer una antologia alternativa a la nostra i ens semblaria bé. I ja posats a confessar, es confesse que en la meva antologia m'he deixat fora les dues rondalles que més m'agraden, que són l'Albardet de Cocentaina, perquè és un tracte del tema de les bruixes, que m'apassiona, i perquè a més s'ambienta en el meu poble, que és Cocentaina, cosa que Vanessa sap molt bé, i la Mare dels Peixos, que és una rondalla que a mi em sembla meravellosa, és una mena de relat complet, jo quasi diria xicoteta novel·la, en què apareix la figura del drac, que em sembla apassionant, i que tant em va impactar que va suscitar, de fet, la meva primera novel·la, que va ser La nit de la princesa. Després d'haver destrossat la meva antologia, els explicaré per què l'he triada. Crec que la meva antologia presenta una varietat de temes interessants, presenta una diversitat de llocs, no només a Castalla, sinó que hi ha diversos indrets, com per exemple Sagunt, que queda lluny d'aquesta geografia, i a més crec que té diverses possibilitats didàctiques, que després passaré a justificar i explicar. Brevíssimament, resumir les rondalles, que se saben millor que jo, de manera que no em faré pesat. En el cas del Patxa Saguntí, tenim a la localitat de Morvedre una serp bestial que habita el Puig de Santa Maria i disfressada de patge a la cort del Bon Duc tenim la jove Llucina, que demostrarà el seu valor al davant del duc, encalçada per l'enveja de la duquesa i ajudada, com no, per Sant Vicent Ferrer. En la prova final farà front a una serp bestial que riurà tres vegades, fixant-se en el símbol del 3. I aquest element del 3 serà el rema de la rondalla. Què tenim així? Doncs l'ubicació en un lloc valencià, el motiu folclòric de la superació de les proves, els valors humans del valor contra l'enveja i la presència d'una bèstia del folclore. Una bèstia, a la imatge que tenen és un basilisc, no és una serp, però per al cas és el mateix, en definitiva, una bèstia del folclore medieval. He de dir que aquesta rondalla explicada a classe presenta un xicotet problema, i és que tenim una xica disfressada de xic. Això hi hauria potser gent a la qual no acaba d'agradar-li. En tot cas, tenim el pes de Sant Vicent Ferrer com a contrapunt, de manera que podem equilibrar les dues coses. En el cas de l'Envejós d'Alcalà, tenim dos personatges àrabs geperuts, que són Alfabet i Almaduix, i unes bruixes de l'Islam i la meravellosa localitat d'Alcalà de la Jovada. Almaduix demana a les bruixes que facin mal a Alfabet, però per intercessió d'Alà acabaran llevant-li la xepa, que és precisament el que ell no volia. No? Tots els treballs d'Almaduix han sigut inhàbils per aportar la desgràcia al veí. Quins són els valors? Doncs la presència islàmica al Regne de València, Alcalà de la Jovada, l'enveja contra la bondat i la cova de Piterna, que com molt bé saben vostès també apareix al llibre d'Espillo o llibre de les dades de Jaume Roig i que és un tòpic l'existència dels bruixes a la cova de Piterna. Bé, aquesta rondalla també presenta un xicot de problema i és que apareix l'element islàmic com a positiu i també podrien trobar persones que no estiguen d'acord amb això. El que passa és que hauríem de dir-los que sense la presència islàmica no s'entén la història de la nostra terra i si no, miren la meravellosa font que hi ha al Cala de la Jovada. En el cas de la Mestra i el Manyà, tenim Andreneta d'Albaida, la Mestra Irene, el senyor Manyà Marçal i la Bona Beatriu. Beatriu tracta molt bé a un gat cerval, és important tractar bé els gats, i demostrarà, resulta que ahir tenim el personatge positiu masculí, que l'ajudarà a partir d'aquest moment. Així tenim també el tema de la màgia. Fixeu-vos com la bona xica rep dons positius, mentre que les males dones són castigades amb el do a la inversa. Què tenim així? La bondat envers els animals, la bondat contraposada a l'avarícia i el Benicadell com a escenari. Un escenari fantàstic, la penya Cadiella, que també apareix al Mio Cid. Precaució. En aquesta rondalla tenim les dones com a envejoses, curioses i parleres. Una cosa que sempre s'ha dit sobre les dones i fins i tot també apareix molt bé en l'espí de Jaume Roig. Val a dir que quan és l'home qui és la persona tafanera, en canvi és positiu. I si no recordo la meravellosa pel·lícula de Hitchcock de la Ventana. En el cas de les animetes, que és una altra de les rondalles, tenim una òrfena, Marieta, que té cura de la llaga Casilda i coneix el cavaller de Montalt. Suposa que sigui reminiscències de la font de Montalt. El jove noble demana la mà i espera que ella sàpiga cosir, filar i brodar, cosa que voldrà comprovar. Gràcies a les animetes del purgatori, són tres, una altra vegada, número tres, la nostra protagonista aconsegueix passar aquelles proves. I el dia de l'enllaç, la presència d'aquelles tres animetes farà que el nostre senyor
decidís que aquelles tasques no són bones per a la seva futura esposa. Què tenim així? Doncs una societat testamental, l'enginy com a mecanisme d'ascensió social, els rols tradicionals associats a les dones i la idea del purgatori, una idea que remet també a Dante Alighieri i la Divina Comèdia. Problema d'aquesta rondalla, la dona apareix com a costurera, un ofici només per a dones. Doncs la figura, en la mitologia tenim la figura d'Aracne, que és una dona també, i també cal recordar que Mercè Rodoreda es guanyà la vida filant i cosint a altes hores de la nit, i que avui en dia els nostres alumnes porten moltíssimes marques, com per exemple Dolce & Gabbana, i això sí que són homes i això sí que són bons costurers. I finalment tenim la història de Navet, un heroi que no arriba a pam i mig, vaja com un nap, ensarrona en dues ocasions dos lladregots i es furta un pitxer d'or massís, que en definitiva és un tresor. Quan aquests voldran recuperar la fortuna, el xiquet els acabarà ensarronant una altra vegada. Què tenim així? Doncs una versió nostra de Pulgarcito, l'enginy i la destresa, molt més importants que la força i que l'alçada, els complexos són limitacions que cal superar i un mal nom no pot limitar-te. És la història de Polzet o de Navet. L'alçada m'ha de ser un problema. De fet, la figura de Star Wars, el mestre Yoda, és Yoda, no és Jordi Pujol, que consta, és una figura positiva i no alça pam i mig. I casualment també podem explicar als alumnes que el gran jugador de futbol Messi, jo soc de València, però Messi sempre s'anomena la pulga. Amb aquests materials, quines activitats es proposa per a fer a l'ESO i al batxillerat? Les he dividit en dos blocs, activitats convencionals i activitats un poc especials, que són el treball de projectes, que és el que m'agradaria exposar-los avui. Pel que fa a les activitats convencionals, dividiríem les tasques bé a l'aula o a casa, orals o escrites, treballem les quatre habilitats i connectem amb disciplines de la lingüística que els nostres alumnes no tenen per què saber que existeixen però que ja estan treballant. Per exemple, podem fer una lectura col·lectiva, la interpretació dels diàlegs, les rondalles d'en Rivalor tenen moltíssims diàlegs molt ben aconseguits, podem buidar les categories, podem buidar els topònims, els antropònims, els gentilicis, reals o imaginaris, recorden els noms arabescos, podem debatre al voltant dels valors, he presentat els diversos valors, podem fer debats sobre això i podem reescriure, que és una cosa que a mi m'encanta, a partir de la rondalla i reescriure i elaborar noves rondalles. Quines són les habilitats? Les quatre habilitats bàsiques estan treballades així i a més potenciar la creativitat, que és una cosa que després d'estudi no sol potenciar-se, la disquisició, la lectura crítica, la investigació i la lectura comprensiva. Fora de l'aula, una cosa que a mi m'encanta, la recerca de rondalles en la veu popular de la gent. Això remet al corrent word usagen, no ho he dit bé segur, que recerca frases fetes, refranys, dites, acudits en la veu popular de la gent. Estem en el camp de la paremiologia, és a dir, l'estudi de refranys, els acudits, etc. Quan vaig fer aquesta activitat a partir de rondalles d'en Rivalor a Cosentaina, vaig descobrir dues frases fetes, dos embargus a més que jo no coneixia. Un que fa, pare la calatreta, l'altre atrac, i un altre que fa, visc del vesc que busca el bosc. Gràcies a en Rivalor jo vaig descobrir aquestes frases fetes o aquests embargusaments en la veu dels meus alumnes. I a més històries de bandolers. Si les conten a Francesc Gisbert les pot utilitzar per a fer una novel·la. Estem en el camp de la paremiologia i en el camp de l'etnopoètica, el màxim expert de la qual ha presentat aquests actes, que és Joan Borda. Pel que fa als projectes, que és una cosa que m'agrada molt fer a mi a classe, norma principal és que els treballs no deixen de classe, es queden a classe, a casa s'estudieu, es lleix més rondalles d'en Rivalor. Les activitats duren entre 15, 20, 10 minuts, 5 minuts al final de la classe, sempre al final de la classe. Són creatives i sovint impulsen a la recerca. I molt important, motiven i agraden especialment als alumnes. Evidentment han de puntuar. Quines són les tasques a partir de rondalles que jo he fet amb els alumnes? La primera d'elles és bastant senzilla, que és el còmic. El còmic consisteix en presentar-los un text abreujat de la rondalla, repartir-los un full doble en blanc. Es pot fer de manera individual per parelles o per equips, normalment és millor individual. Si el grup classe és roïn, poden acabar matant-se entre els equips, de manera que és millor que sigui individual. I el que fan és traslladar el text a seqüències molt breus per elaborar un còmic. I la rondalla es personalitza i esdevé absolutament d'ells. Així tenen l'exemple. Este és el text d'I queixaldes també, i este és el resultat. Espero que no jutgen la capacitat artística de l'alumne, sinó únicament que va saber resumir en seqüències la rondalla d'en Rivalor.
sincerament, no és que fos un brillant alumne, però el treball li va quedar bastant bé. A segon d'això, un dels treballs que jo he fet a partir de l'antologia és presentar les mostres de les rondalles. Les rondalles que hem vist presenten serps, arbres màgics, bruixes, nans i gats salvatges. Introduïm així també el concepte d'espantacriatures de Francesc Gisbert. Els alumnes recopilen les aparicions d'aquests elements a les rondalles i el que fan és elaborar díptics a partir d'aquesta informació. El resultat és bastant agradable, bàsicament perquè es relacionen amb éssers de la nostra imaginació que d'una altra forma es perdrien i fins i tot en el cas d'alguns alumnes aconseguissin rimar la informació sobre la bruixa, per exemple, o sobre el drac. Un treball que m'agrada especialment fer amb els alumnes a partir d'antologia és la poció màgica. La poció màgica es justifica en les rondalles perquè si ho hem vist, si ho hem llegit a la rondalla, hem vist com s'elimina una gepa, com ix fum per la boca, com es transforma un personatge en gat. En definitiva, la màgia es presenta a les rondalles d'Henri Valor. Què tenim així? Una oportunitat de treballar la fórmula màgica, la poció, la pòssema. En definitiva, el text instructiu. A classe sempre es treballa la recepta. Què és una poció màgica si no una recepta màgica? El resultat sol ser molt agradable i això es remet al filocàptio medieval, és a dir, la poció per enamorar. La versió bona la tenen el llibre Màgia per a un poble, però els alumnes elaboren les seves pròpies pocions d'amor, com veuen a la imatge. Algunes funcionen, altres no funcionen, però en definitiva el que han fet és treballar el text instructiu, el que dona ordres. I finalment, un altre treball que m'agrada molt practicar a l'ESO és el treball a partir de les comarques, basat en les rondalles d'Henri Valor. El desconeixement de les comarques valencianes és palmari. De fet, molts alumnes no saben ni quina és la seva comarca. Ja no les comarques que envolten a la seva pròpia comarca. A les rondalles d'Henri Valor el que tenim és una presència de les comarques deliciosa i és el moment d'aprofitar-ho. S'elaboren mapes comarcals per a familiaritzar-nos amb les rondalles, amb les comarques, ubiquen les rondalles o les llegendes a les comarques i apareixen també les comarques valencianoparlants i les comarques castellanoparlants, de manera que també fem la divisió lingüística. En aquest cas vaig optar per presentar les comarques i ho vaig justificar amb una previsió de l'horatge, ja que Canal 9 havia desaparegut, havien de fer el seu propi horatge ells. Treballem el text predictiu, és a dir, el que parla del que passarà, i també hi ha el treball d'ubicació de les llegendes en les diferents comarques. El text és positiu. I un treball que m'agrada especialment, ja en nivells més avançats, és el bestiari, el treball del bestiari que normalment faig en quart d'ESO. A les rondalles antologades apareixen la serp gegantina, el patge, el purgatori, Sant Vicent, el duc, en definitiva, com he dit, és la societat testamental. Què tenim així? Idees que giren al voltant del món medieval, supersticiós, teocèntric i estamental. Vet així una magnífica oportunitat de treballar la literatura, els éssers o els animals fantàstics de la literatura medieval. De fet, acaben consultant a la biblioteca els bestiaris medievals, les obres de Plini el Vell o aquells textos per inspirar-se per a fer els seus propis bestiaris. Les descripcions sobre les sirenes, sobre les serps o sobre les panteres dels bestiaris medievals acaben en els treballs de classe dels alumnes i és una cosa que francament queda bastant bé i fins i tot entenen per què en algunes processons apareixen el griu, per exemple el Corpus de València. Bé, pel que fa a batxillerat, és veritat que l'antologia sí que està molt més enfocada a un nivell d'ESO, però a batxillerat hi ha diverses activitats que sí que m'agradaria presentar-los i que es poden fer. No som molt originals, he de dir-ho. Això sí, han d'estar contemplades en la programació, han d'estar preparades prèviament a la lectura de rondalles, han d'estar treballades a partir de la biografia d'Henri Valor, per tant cal introduir la figura d'Henri Valor a classe, i es basen bàsicament en viure la literatura fora de classe. Fins ara he presentat activitats que el que feien era viure la literatura a classe. En aquestes activitats el que proposa és portar la literatura i la llengua fora de classe. Per a fer-ho, què millor que una ruta literària valoriana meridional. En aquest cas aniria de Castalla a Penàguila. I no és gens original perquè ja es fa. De fet, a Penàguila tots els anys hi ha una magnífica trobada en què fan el recorregut d'Enric Valor a través de les seues rondalles. Així tenen la imatge del díptic de rondalles i la ruta a través del poble, que és el que es podria seguir en la nostra ruta amb els alumnes. Això també es portaria a Castalla, abans de parlar de la casa d'Enric Valor, de manera que podrien portar els alumnes també a fer aquest recorregut per la casa. I jo personalment em vaig emocionar molt i quan vaig portar els alumnes hi havia gent que s'emocionava tant que volia fer-se la fotografia al davant de la porta de la casa d'Enric Valor,
tot i que estiguen a estar ruïnós. És molt emocionant dur els alumnes a Penàguila, a passejar per Àguila, a recórrer els escenaris de les rondalles i la vida d'Enri Valor, quan passava el temps allí, i també visitar la casa rural Valor. I és molt emocionant baixar al llavador i buscar la rondalla penjada de la paret. I també entrar dins de la casa rural i descobrir les habitacions amb el nom de les rondalles d'Enri Valor. Això la veritat és que emociona bastant. Ara, tinc una xicoteta crítica a les persones que cada any aneu a Penàguila, i és que van al llavador, és molt bonic, recreen la rondalla, és una ruta literària, és fantàstic, però baixen de dia. Jo he fet la prova i he baixat de nit, i els asseguro que és una de les experiències més terrorífiques que he viscut en la meva vida. A veure, Francesc Gisbert, quan tens el valor, com jo, de baixar a la nit. També hi ha una ruta central que m'agradaria proposar-los, i això em porta directament a València. A la Facultat de Filologia de València hi ha una sala de graus Enri Valor, cosa que és per a mi un orgull haver estudiat en aquesta facultat i que existisca aquesta sala. També és molt emocionant recordar que Enri Valor va rebre un homenatge quan ja havia mort al carrer La Nau, a la seu de la universitat, i d'ahir va eixir cap al cementeri de València. És un bon moment per enrobir els alumnes en aquest escenari magnífic que és el carrer La Nau. I com no, el carrer d'Enri Valor, que està un poc allunyat, hi ha un carrer per Enri Valor a València, i com que està molt prou de ma casa, doncs es recomana que el visiten. I com no, acabaré un homenatge en la seva tomba, al cementeri de València, a costat de la làpida d'Enri Valor, cosa que no s'ho creuran, però als alumnes els emociona molt. És increïble, però un cementeri pot ser un lloc d'alegria, respectuosa, això sí, i això només poden aconseguir-ho els joves. La meva experiència ha sigut portar els alumnes, per exemple, a la tomba de Vicent Andrés Tellers, i que s'emocionaren i que el cementeri es convertirà en un lloc molt alegre. O, per exemple, en la tomba d'Ausias Marc, ens tiraren de la catedral de manera que haguem de fer-ho a l'exterior, però vaja, és el mateix homenatge. I per acabar la nostra ruta central pels territoris de València, què millor que acabar tocant Enri Valor, més o menys en persona, en l'estàtua de bronze que tenim a les portes d'un institut, que és l'Institut Enri Valor de Picanya. Allí podran veure l'efigie d'Enri Valor i és molt emocionant veure com ixen i entren els alumnes a l'institut i passen al costat de l'estàtua d'Enri Valor. Més enllà de l'antologia, ja per acabar i no fer-me pesat, sí que es proposa una sèrie de lectures que crec que poden ampliar si ha suscitat la curiositat, les rondalles i la biografia d'Enri Valor perquè els nostres alumnes llisquen un poc més. Què es proposa? Doncs que coneguen la figura d'Enri Valor en la Guerra Civil i la seva relació amb un fet històric interessantíssim, que és la tragèdia o l'heroïcitat, millor dit, de l'Stanbrook i del capità galès Archibald Dixon. Hi ha una novel·la que us recomano perquè és brillant, que parla sobre aquest tema i que està molt ben escrita. De manera que tenen una lectura. I per no acabar amb mi, sí que recomano també que llisquen una altra obra que als alumnes els agrada molt, que és Investigar fins al final, en què també tenim el recorregut Enri Valor i la presència a Penàguila i la casa rural de la qual els he parlat ades. Però sobretot, el que recomano és que, com diu Bernat Capó, el millor homenatge a un autor és llegir la seva obra una vegada que aquest autor ha traspassat. Així doncs, aquesta antologia i aquestes activitats, sobretot si han de servir per alguna cosa, és perquè els alumnes tinguin més ganes i més gust de llegir les rondalles, si és possible, al complet. I després de dir tot això, us deixo amb un que se sap totes les rondalles del principi fins al final. Bé, moltes gràcies, Ivan, per haver vingut, a pesar que ara a València esteu allà de festes i pegant bots i fent de tot. Com que anem una miqueta malament de temps, si voleu, mentre Ivan va baixant, vas pujant tu, Jordi. Bé, hem portat també alguns llibres. Després del descans tindreu alguns llibres de Jordi Raül i d'Ivan Carbonell, per si algú us vol adquirir, els que estem presentant. Qual cosa té, tu, Adi? Bé, la segona part de la nostra presentació
és la presentació de Jordi Raúl Verdú. Vam pensar de presentar uns materials didàctics per a alguns de secundària, batxillers, que aporta Ivan Carbonell a la seva antologia, i també vam pensar de presentar uns materials molt bonics i molt útils, penso, per als docents de primària, com són l'adaptació de les rondalles d'Enric Valor, perquè moltes vegades parlàvem de les rondalles d'Enric Valor, però clar, les rondalles de Valor en la versió original sí que no les podien llegir, els costava molt. I feia falta que algú fera una adaptació. Una adaptació que l'ha feta Jordi Raúl Verdú, no? També han col·laborat... Sí, ara ho contaré. Ah, però contes tu, què vol contar bé? Per això ho podem deixar. Però bé, trobo que és uns llibrets també molt... poden ser molt útils i que els xiquets s'encantaran. Però de Raúl Verdú segur que és escriptor, és mestre i és l'home de les mil rondalles. Jo crec que se les sap totes. No n'hi ha... Si voleu, després li feu la prova al descans i li demaneu un títol d'una rondalla i segur que vos ho compta. Molt bé, com vulguis. Molt bé, gràcies. Què te va? Què te va? Bé, bona vesprada a tots. Jo, com a mestre que soc, no puc estar assentat en la cadira. I jo primer he vingut així i m'he vist un acte així com molt seriós. I no sé si havia d'haver vingut més mudat, si havia d'haver portat haver-me sentat ahir i llegir tot el que posa, que el que porta és que sempre han tingut 10 o 12 fulls i encara no sóc incapaç de llegir-los. Però en fi, cada mestre tenim les nostres manies. I jo he vingut així a parlar-vos de l'aventura d'adaptar les rondalles. Dic l'aventura perquè tot això va néixer precisament quan es va, l'any 2011, que es va celebrar el centenari del naixement d'Enric Valor. Jo vaig pensar que, bueno, després de totes les coses que estaven fent, exposicions, xerrades, presentacions, jo pensava que l'obra de representativa d'Enric Valor i les rondalles valencianes per la qual se'n coneix més, jo pensava que alguna cosa canviaria. Però jo vaig veure que els meus alumnes a l'escola seguien sense agarrar les rondalles d'Enric Valor. Les rondalles serien orfes de lectors que en lloc d'estar il·lustrant simplement estaven decorant. I jo vaig pensar que possiblement s'havia perdut un moment molt important. S'havien fet moltíssimes coses, però les rondalles per a mi, no només com a escriptor, sinó, i ni siquiera com a rondallaire, sinó com a mestre, veia que feia falta fer alguna cosa més. Per què? Perquè jo veia que els meus alumnes, quan agafaven una rondalla, al minut s'alçaven de la taula a preguntar-me què volia dir aquesta paraula, què volia dir l'altra, i abans de 5 minuts ja canviaven el llibre. Estic parlant d'alumnes de 8-9 anys. Els lectors, novells. I jo vaig dir, pense que s'ha de fer una feina que encara no s'ha fet, almenys de la manera que jo com a mestre m'agradaria que es fera. I per què els meus alumnes no llegien? Per què se'ls caien de les mans les rondalles i s'escauen? Perquè aquestes rondalles, per a ells, estan massa literaturitzades, estan massa carregades, són massa barroques per a ells. Són massa bones en quant al contingut lèxic expressiu de més. Encara estan verds els meus alumnes per a llegir aigua i per a gaudir del seu suc. Aleshores vaig dir, vaig a veure si passa alguna cosa a partir del 2011. Però quan vaig acabar el 2013, un número que m'agrada molt, el 13, vaig dir, no, crec que toca ara. Toca fer alguna cosa perquè veig que no s'ha fet res, com jo creia. Aleshores vaig dir, a veure, per on comença? Perquè primera jo tenia diversos reptes. Vaig dir, a veure, al tant perquè vas a intentar adaptar l'obra d'un dels autors de més renom, més llegit i més editat pels valencians. Després, seràs capaç de transmetre l'esperit valorià a les rondalles? És a dir,
seràs capaç de continuar, malgrat que adaptes, de que les rondalles tinguin un component important de lèxic, que és el que volia valor, reforçar-les de continuància. Seràs capaç de continuar posant en joc un llenguatge expressiu, que és el que volia? I per suposar, seràs capaç de llevar-les a la categoria de peces literàries? I això ho diria posar entre cometes. Per l'edat dels meus alumnes, no per res. Aleshores, vaig dir, bé, per on comença? Com treballar la setaina? Tinc clar. La mare de la Cosentaina. I em vaig agafar la mare de la Cosentaina i vaig fer quatre adaptacions. Això vol dir, la primera adaptació, 8 fulls. La segona, 6. La tercera ja em costava de dir ajuda a anar llevant paraules, anar llevant expressions, llevant coses. La tercera ja tenia 4 fulls i mig. I jo deia, no sé què passa, de reduir-ho més. I la quarta tenia 4 fulls. Però ja li tenia un poc de mania, i això ja no m'apanyava molt. Ja l'havia, i ja havia pres massa suc. I què vaig fer? Vaig agarrar uns quants alumnes meus, bons alumnes, molt lectors, que s'ho llegien tot, i els vaig donar a llegir a la muntanya, a veure què semblava. I després vaig buscar un parell de mestres o tres que són coneixedors de l'obra i la vida i miracles d'en Ripollet, que el valoren, que el coneixen, que són doctes en la matèria, però doctes dels bons, no com diem el coll docte Cagalló, sinó doctes dels bons. I quan vaig tindre el vistiplau dels alumnes, el vistiplau dels mestres, havia de buscar algú que estigués un poc més alt, més amunt. I vaig buscar una de les persones que per a mi crec que és la que més docta en la matèria és, que és Vicent Motós. I vaig dir, Vicent, això és el que tinc en ment. Mira el que et sembla. I per suposat, quan li vaig donar jo perquè llegira aquesta rondalla adaptada, jo ja m'havia buscat a una il·lustradora, Esperança Martínez, que ja m'havia il·lustrat diversos llibres, i és meravellosa, tenim molt bona relació, molta confiança, i ella va fer, va editar un llibre dia, ella. Total, que vaig agarrar i a Vicent Brotos li vaig passar el llibre. I li vaig dir, mira, vaig a passar-te la versió tercera i quarta, a veure què li sembla. I van coincidir que la tercera era la millor. I als alumnes es va semblar que eixa era la que més entenia. I als mestres es va semblar que eixa era la adient per als alumnes. Aleshores, faltava només anar a parlar amb el fill del Ribalor. I per això Vicent Brotós es va encarregar van fer una aventureta, se'n va anar a València, a parlar en Ribalor fill. I va estar encantat en la idea, li va semblar molt bé, li va facilitar una còpia, i quan tot això estava lligat i ben lligat, jo, amb la força que em donava tota aquesta gent, totes aquestes opinions, vaig dir, ara falta buscar qui ha d'editar això. I vaig anar a Edicions del Bullet, perquè és l'editorial que té l'obra completa d'en Ribalor. I l'editora, Núria Cendra, de seguida es va entusiasmar en el projecte. Però ja estava tot lligat i ara havia de continuar el projecte. És a dir, com anava a fer-se? Perquè de les 36 rondalles no anem a publicar-les les 36 a la vegada, perquè jo no havia mort. Si adaptaries totes elles en un any, m'hauria agafat un atac segur. No hauria estat capaç de fer-ho segur. Però s'havia de fer una tria. Per quines començar? Jo vaig començar agarrant algunes que a mi resultaven, no sé si dir més famoses, més clàssiques, més interessants per als alumnes. Vaig agarrar per suposar la primera, la darrera de Cosentaina, i ja t'he seguit. I Quixalés també. Però resultava que hi havia un aspecte que hi havia que tindre en compte també, que havia de tindre en compte en l'adaptació, i era el format
És a dir, quantes fulles anaven a tindre aquestes rondalles? Si són per electors de 8 i 9 anys. Si hi ha rondalles que tenen 7, 8, 9 pàgines i altres que en tenen 90. Això com s'ha menjat? Eix era un altre repte. Perquè l'editorial en dia d'intentar seguir un mateix format. Estem parlant de 32 pàgines. I dic, a veure, com ho faig jo això? Sense que es noti que aquestes rondalles són meues, que no ho són. Com ho fas perquè no es noti que estic jo darrere? Com ho fas perquè es noti que segueix sent valor, el mestre valor? I això per mi és el gran repte. Ho va ser i ho continua sent i ho serà. És a dir, com fas una rondalla que estigui adaptada i que no perda la qualitat, la gràcia, l'atractiu i aquest esperit com mi valorià. Doncs, hi ha paraules que jo estic calfant del cap què faig amb aquesta paraula. Si la lleve, si la deixe, si la canvie, si posa sinònims, si l'explique, si l'explique més endavant, tot això soliloquis meus fa que entre unes rondelles i altres jo intente que la riquesa de valor estigui ahí palesa. Això ho direu els lectors, ho direu els experts en la matèria. Per mi és un gran repte, és un gran estímul i per a mi és un gran orgull poder estar fent això. Jo vaig començar, com us he dit, en aquesta ronda el verdadero Cosentany va seguir per aquí Celesta B i m'he quedat ahí perquè aquí Celesta més curteta. Tot el que m'han dit, cada any anem a publicar 5 rondalles. I segurament d'aquestes 5 eixiran en 4 volums, perquè n'hi hauran sempre 2 rondalles que seran curtetes en un volum. I en aquest cas, i qui se l'està en veu. Vols que canvia el micro, veure si funciona? Està, gràcies. I qui sabés també el dimoni fumador van en un volum. Després estaria el príncep desmemoriat i la història de l'historiàs. Aquest va ser el primer any, l'any 2015. L'any 2017 ja ha sigut a 3 i el 2017, ara el 30 d'abril, com a la Fira del Llibre de València, a Llibivers, com s'ha fet en aquestes dues tornades anteriors, es farà la presentació de la següent fornada, que serà l'Esquifà 15. Doncs bé, aquest és el repte i aquesta és l'aventura per a mi, perquè el pròxim llibre que estic editant, que estic intentant escriure, que estic adaptant, és l'Esclafamuntany, que són 90 pàgines de rondalla, que me les veuré i me les desitjaré perquè capiguen en 32 pàgines. No sé si és missió impossible, però les més llargues per ara que hi ha des d'aquestes 15, m'han donat un full més, és a dir, 40 pàgines tenen per ara els que més fulles tenen. I són rondalles que estan adaptades i totes les pàgines tenen color per a facilitar la lectura també i per a que sigui més atractiva la lectura per al lector. Doncs bé, no vaig a fer propaganda, perquè clar, lògicament estic fent propaganda jo, no és el que pretenc, estic fent propaganda de l'adaptació, però per il·lustrar-vos un poquet el que estic dient-vos, ahí teniu un llibre que cada pàgina té una il·lustració. Totes les pàgines. El qual hi ha una gran tasca dels tres il·lustradors que per ara han treballat així, que és Esperança Martínez, que va ser qui va començar el projecte, Antoni Laveda i també Priscila Ariadna, que és la que hi ha continuat també. De tal manera que hi hagi 4 il·lustradors que no sigui sempre el mateix que il·lustren les rondades. Bé, jo no sé com funcionaran, però la feina va fent-se. Sabeu que Enric Valor va fer 36 rondades. 15 fetes anem pel 42%.
de esos 36 que va a hacer, la mitad de ellos les escriben en la presión. Lo cual yo que muchos de ellos, cuando estoy leyendo, estoy imaginando que él, veritablemente, cuando estaba escribiéndoles, le iban a servir para evadirse. Claro, él cuando escribió las rondalles, estoy pensando en estos primeros lectores, no pensaba en chiquets, chicotets. Él lo que volía era escribir una rondalla, es decir, hacer una narración para que hubiera un contenido que sea importante, porque él veía ya, y estoy hablando de mitjans del segle passat, que el idioma, que la lengua, andaba empobrint-se. Y él lo que volía era que el lector anara enriquint-se de todo ese léxico riquísimo que té valor en les rondalles, en aquestes expressions, per a que la llengua d'alguna manera no anara perdent-se i ell poguera portar el seu granet al respecte. Clar, les rondalles jo, en els 26 anys que porto arribant rondalles, me n'adone que les rondalles no són necessàriament per a xiquets. Estan fetes per a entretenir. El que passa és que el Rivalor, a més, les va elevar la oralitat a categoria literària. I és per això que els lectors novells no poden fer-se amb ells. I clar, jo dic que això s'ha d'anar amb l'acte, perquè si no, quan estan preparats per a llegir-les, tenen potser un mal record. El Rivalor el coneixen a les escoles, perquè les seues històries es conten. Els mestres conten les seues rondalles. Però potser l'encontre que tenen un valor en aquestes primeres edats, des del meu punt de vista com a mestre, pense que no és l'adient. I sí que ho és quan ja estan a l'institut i estan més preparats. Per això, per a mi, aquestes adaptacions en són una oportunitat perquè més endavant hi ha lliure l'obra completa sense estar adaptada. Això almenys és la filosofia. Doncs bé, jo amb tot això, quan treballo les rondalles amb els alumnes, jo he preparat un material que m'agradaria ensenyar-vos, que és un material didàctic, que com a mestres que sou, la majoria dels que esteu així, i si no, mestres immediats, penso que us puc donar alguna idea, aportar, per això, el meu granet també a l'aspecte. Mira, jo, quan vaig a parlar de valor, m'emporto un maletiner. I això sí que se fa molta gràcia. Portar una maleteta, entrar a classe en la maleteta i no entrar en la carpeta o en la motxilla. Què portes ahí? Què portes ahí? I ens queda la curiositat. I ens queda, van aixina tots perquè volen llegir el que posa, que ho ha posat a posa aixina tot. I quan els diuen, te'n vens de viatge al país d'en Rivalor? I quan vas girar la maleteta? Vas girar. Sabeu què és això? Enri Valor, Enri Valor. I voleu que es venen de viatge? I ens venen de reunir, volen girar-se, jo vaig manejant-los perquè no lliguen. I dins de no res, el problema d'acabar és que estiguen sentades a classe escoltant-me. És el problema, perquè en 3 minuts ja ho dic a tots. I d'acabar em costa 15 minuts per tranquil·litzar-los a tots. Però bé, això forma part de les gajes de l'ofici. Total, que quan hi estic a tots, amb les arts, tots al meu voltant, quin dia que pots dir? Però llegis-ho tu i trobaràs un món de fantasia on regna l'encís i la imaginació. I així darrere apareixen les portades de les rondalles adaptades. I després dic, et diuen, què hi ha dins? Em digueu, llibres, si llibres pot ser sí, però hi ha alguna cosa més. I què hi ha? I quan t'encantes t'han obert la tapadora, saps? Tu vas caminant, el cau en els llibres, el cau en tot el que tens ahir, perquè si que ets, això és el que s'atrau. En lloc que estigues sentat a la taula, soltant-nos el sermó, volen acció, volen dinamisme. Així és que jo intento facilitar-los això, i el que vaig a fer és obrir la maleteta, que jo l'abric en tota la parsimònia del món, per suposat. Es ensenya un poquet, es ensenya un poquet més, i primer que res, es ensenya les rondalles. Es presenten les rondalles. I el que seguim,
Jo preguntaria què creu que tinc jo sins. Jo sé que no m'ho contestaré, que ho sé, us conec. Una bruixola. Podria ser una bruixola. A tot això, els alumnes ja coneixen les rondades. I han treballat les rondades. I han llegit algunes rondades. Però sempre n'hi ha algun, tres o quatre o cinc, que se les ha llegit totes. I en volen més. I sempre n'hi ha algú que no s'ha llegit cap. I algú s'ha llegit i se repetia. Doncs això és una classe. Si no seria molt avorrit, o molt divertit. La gent es que jo agarre i dic, a veure, que no comence. I jo puc agarrar i puc fer-los sense que algú s'hagi llegit una rondalla, jo preparo més llegides. I ara si vols demanar aquesta col·laboració, que hagués sigut només per a llegir quatre llegides. A veure si. No se'n va greu, eh? No ho sé. Sí? Però jo vols dir, això és l'A, posa l'A allà davant. Així d'A, va, tot. Posa l'A. Ah, o l'A. La... El que és el que tu quedes en esta? Que tu quedes en esta altra? El repartir jo tu esta? El va dir tu esta altra? Una altra per així? El de tot no torneu, que vos dius cap de mongerans, eh? Quan se n'ha oblidat-se. Per així. Molt bé. I qui s'hauria llegit-me el títol? Qui creu que té el títol? O com es diu l'activitat? Això ho dic igual d'ells, eh? Reconstrucció es diu? A veure, com es diu l'activitat? Oh, tu estàs fent trampa, estàs fent com a mestre. No, què fas de mestre? Què fas de xiqueta? Tu què tens ahir? A veure, què tens? Tu què tens? Bueno, posa tertúlia de personatges. Tertúlia de personatges. Sí? Qui té la A? Que tinc aquí l'albarbet de Cosentai. És possible contar una rondalla, millor dir, que el públic intuïsca la rondalla quan era la seva història? Que l'endevinen més o menys? Jo què pretenc amb això? Pretenc que els alumnes, quan jo acabi, tots vulguin agarrar aquesta rondalla. Tots. Vols dir el que posa, per favor? L'albarbet de Cosentai. Tu només tens això. Qui té la següent? Tu tens la següent? A la llegi, per favor. Cirill era un albarder, un bon home, ben faener i simpaticot, que no trobava cap dona que li agradara per casar-se. Però tu sabeu que és un albarder? Primera pregunta. Tu saps que és un albarder? No, m'has dit que sí. Què és un albarder? La persona que feia era un bar des del... Sí. Tant les albardes, ara creu que és una barda. L'albarda era una espècie de bossa feta de cànem o d'espar, que normalment servia per carregar les àmfores. Molt bé, àmfores vol que siga, carregar llenya, carregar el que vulguem. Unes bosses que posen al costat dels animals de càrrega. Sí? Molt bé. L'albarder de Cosentaina. Este home li feia albardes, per això era albarder. I com li diuen? Faig igual a Siquetxe. Com li diuen? Cirill. Era una persona. Com era Cirill? Molt bona persona. Bona persona. I? Humana. Era un bon home. I què més? Què més era? Molt faener. I simpaticot. Era molt faener i simpaticot. I què li passava? Que no trobava cap dona a casa seva. Com és possible? Faener? Simpaticot? A veure com ho dic així. Això diu més aquesta manera. Què li passava? Que era lleig. Era lleig. Era lleig, o sigui que no era suficient, no era suficient que fos faener, que fos bon home, era lleig. I no tenia diners, això també podria ser. Però amb tot això, vosaltres intuïu que l'home què voldria? Voldria casar-se. Voldria casar-se. Quina és la següent? Això tot m'ho mereix davant, no? Què té? A, dos. Qui té la tres? Ah, sí, per favor. Vicenteta era una xica molt esquera que li va fer gràcies i no li va perdre l'ull perquè volia ballar amb ella. Vicenteta. Vicenteta li va fer gràcia i no li va perdre l'ull. Volia ballar amb ella. On estaria?
on es produiríais acció? En la plaça del Bon. En alguna festa. En alguna festa. Coneixeu alguna festa que tinga lloc en ese poble de Cocentaina? Que hi hagi balls? A la senyora més d'un socarrat o socarrat. Va, vinga, va. Per exemple, tinc una nova d'una lupa així, imagineu-vos. En moros i cristians podria ser. En moros i cristians, ella celebren en relació a un sant, no? Sant què? Sant Hipòlit. Per Sant Hipòlit. A veure, si això ho he posat cap. Digues, digues. Si la seva grilla i l'alficòs de gana, a Sant Hipòlit, quan arriba. Si la seva grilla i l'alficòs grana, per Sant Hipòlit, bona diana. Avui ho no sap que és un alficòs. Sí que ho sabeu tots? Me'n fa molta gràcia ja per dur, de veritat. Alficòs, no m'hi és bàsic. Jo sempre contar una història. Bé, es va fer un ball, entenem, no? Per les festes del poble, que són festes de moros cristians, que tenen lloc per Sant Hipòlit, que això és la primera setmana del mes de... El 13 d'agost. Però això es celebra normalment la primera setmana, no? D'agost. El segon diumenge, diumenge. Total, van allà a un ball i es té li tira l'ull a Vicenteta. Qui té la A4? Que emoció. Què passarà ara? Ai, que emoció. Espera, diu, ja casats la va notar canviada, més flaca que mai, amb els ulls estraviats i a més feia olor a sofre. Quantes coses han passat ja? Mare, si han passat coses. Es va casar? Sí? No sabem com se'ls va enginyar. Però es va casar i aquest matrimoni que era... No anava bé? No anava bé el matrimoni? No? Sospitava alguna cosa civil? Què sospitava? La notava com? La notava canviada, no? Però n'hi havia una cosa que li cridava molt l'atenció, que era que... Que feia olor a sofre. Que feia olor a sofre. Això era perquè no es llevava, xiquets, això no ho sabem molt bé. Que no es llevava, que suave, no es llevava. Que amb el sofre és groc, igual. Olor a sofre. Qui fa olor a sofre? Qui? Diego, Diego, les bruixes, els dimonis, per tant, com una dona, pensarem en una bruixa, no? Tu estàs en la 3 o a 4? A 4, qui té la 5? A veure què passarà. Un dia la va veure el seu home, tota nua, untant-se un ungüent per tot el seu cos. Quan va acabar, es va posar una granera entre les cames i li deia a mi que Déu, ni crec en Déu ni en la Mare de Déu. Mare de Déu. Mare de Déu. Un dia es va veure untant-se d'un ungüent, tota nua, en una granera entre les cames, que això ja no vull dir el que podeu imaginar-vos, ni què volia dir, i què va passar? Què va dir? Ni crec en Déu, ni en la Mare de Déu, i... Què tal següent? Sí. Diu, Girònia, una bruixa que tenia uns cabells que li arribaven als peus i que s'encarregava de dur la sal. Això sí que vols despistar, eh? S'encarregava de dur la sal. Què faig jo si ara? Jo començo les preguntes. Escolteu, i Civil li va dir alguna cosa a la seva dona? És a dir, jo vaig com dirigint l'acció, la història, perquè es vagin donant possibilitats. Us diuen que sí, us diuen que se m'ha pujat la mateixa granera i se'n va anar, altres diuen que no, altres diuen... Bé, però i aquesta Girònia què és? És una bruixa, i aquesta bruixa? Perquè ho diuen que és una bruixa, això de la sal? Jo potser agarro simplement la història i la deixo. Enteneu? Despertar les ganes d'aprendre, de llegir, de saber, de conèixer. I això jo pretenc en aquesta activitat. Però no més, perquè jo puc agarrar, per exemple, i buscar... Francesc, tu m'has de dir prou, no? On està Francesc? Sí, ja estàs fora de temps, però tu... Ja estic fora de temps. A la teua,
Si t'hi fora res, si no hi ha res. Simplement dir-vos que n'hi ha altres activitats com per exemple abans i després. Jo agarro la fitxeta i poso un fragment on apareix els llits un trosset d'una rondalla i ells hem de saber què passa abans i què passa després. Una cosa molt senzilla. Ara busqueu fragments que siguin suggeridors de que n'hi hagi acció, de que passen coses. I després, n'hi ha una altra, aquesta sí que vull fer-la encara que em passa el temps, perquè aquesta és agrada molt, i diu així, Marcel, per favor, continua. Continua. Acaba la frase. Vale, molt bé. Ara, vale. Ara sí que ens acabem la frase. Tu? Sí. Quick, quiqui. Vaig a casar-me amb la filla del rei. Quic, sóc més ric que no ell. Que gratant un femeret, m'he trobat... Què m'he trobat? Un nivell. Un nivell, ara, que segur. Sí, segur que no sabia gratar, va. No sé què és ofesa per això, eh? No. Tots els cortesans presents aplaudiren i cridaren. Visca el cavaller de la Barcanova. Quan portaren els caps, el veterinari els obrí la boca i el duc i tots els cortesans comprovaren que, efectivament, els faltaven... Els faltaven les llengües! Faltaven les llengües a aquests tracts, els que parlava Ivan abans. A res. Per favor. Ja el ratot ha caigut dins de l'olla. La rateta sopa i plora. El pardalet s'ha trencat el pet, el cor s'ha tallat l'ala, el bou s'ha arrencat. Ja el retorn. El bou que s'ha arrencat? Les banyes. Les banyes. Para dos mesos i per un cavall. Bona mesura, sí. La rabosa s'encomana a Déu. Aquí hem anat a perdó dels conills devorats, dels nius de perdiu beguts, de les gallines degollades, i cridar amargament. Si d'esta escape i no mor, no aniré a més bodes amb... Amb qui? El cor. Amb el cor. Que el cor puja la rabosa allò i quan està ben amunt es gira. I la rabosa va caer. Bé, et puc arreglar les cartetes perquè sempre us agraden molt ordenar-se'ls. Teniu per ahir alguna? Bé, tot això per a dir-vos que jo pense que els xiquets deuen de jugar amb la lectura, deuen de passar-s'ho bé, deuen de tindre una experiència agradosa, perquè llegir un dia, ho sabem els mestres, l'esforç que fem i el que costa crear un lector. Però, veritablement, aquestes activitats ajuden, contribueixen a que el xiquet no només pugui ser un futur lector, i això passa bé, sinó el rerefons de tot és que conega les rondalles d'en Rivalor. I això és el que jo pretenc, que el xiquet jugui amb el que fa. I això sí, mai examinant-los de so. És un joc. Això jo ho tinc present. No em facis una fitxa i em digues quin és l'autor, quin és l'il·lustrador, fem un resum per les persones principals i al final em dius el segon. No. Això és una lectura per plaer. I això ho vull fer lectors. Això per mi és l'ingredient número 1. Número 1. Bé, moltes gràcies, Jordi Raül. Sempre és un plaer escoltar-te, que escoltes les teves històries. Gràcies a tu i a tots vosaltres per haver comptat amb mi i haver-me donat la possibilitat d'estar així, que per mi és un orgull, de veritat, un honor. Ara, si vos sembla, tenim previst fer un descanset, el fem de 10 minuts perquè si no, no? Perquè si no és que se trairan molt. Per tant, mentre arreglem la taula, podeu ser a pegar una mitja volteta, no sona molt lluny, ha passat pel poble, eh? I a l'hora que tenim prevista, doncs torneu i continuarem amb més ponències, eh? Gràcies.